Jo diria que és un camí irremediable. Estem a l'era de la comunicació, estem a l'era de les tecnologies i no podíem dissociar la comunicació per un cantó i la tecnologia per un altre. Jo no sóc una persona tecnològica, continuo sent una persona molt analògica, fins i tot amb les meves maneres de comunicar-me, però que jo decideixi això per la meva vida personal no implica que el Consell té un equip de comunicació jove, potent, que mescla experiència i veterania i que des de fa anys em ven a veure i em plantegen que hem d'apostar pels nous canals de comunicació i evidentment doncs, jo confio en ells i l'èxit a la vista està amb el blog, que és molt visitat, i sobretot amb la qualitat del blog, perquè podríem tenir una televisió, podríem tenir un blog setmanal, però clar, l'aposta de l'equip de comunicació per la qualitat crec que és algo molt, molt diferencial. Tot el que no comuniques sembla que no ho facis, però al final és com una roda, no? Perquè si ho comuniques, estàs mostrant el que estàs fent, però alhora la mateixa comunicació està servint com a canal per prendre consciència de com ho estàs fent. I el prendre consciència de com ho estàs fent torna a impactar amb el que estàs fent i entrem en una roda que em sembla que és la clau del per què el Consell en aquests moments doncs, està funcionant com està funcionant i per què l'esport i l'activitat física és utilitzat com una eina més que com un mitjà en si mateix. Jo crec que la rapidesa i la sobreinformació va en contra de la pròpia informació i de la qualitat de la informació. En l'àmbit personal, si tu li preguntes a algú una cosa i et contesta el segon, és molt probable que el que t'està contestant no sigui meditat o no sigui reflexionat. Crec que aquesta analogia la podem portar en l'àmbit de la comunicació. Tot el que comuniques amb una velocitat tal que no comporta prèviament el pensar en què és el que vols comunicar i com ho vols comunicar, em sembla que ens porta a un fast food de la comunicació que al final el que aporta és poca qualitat i poc contingut de valor en el que és la comunicació. Bueno, la prova que sóc analògic és el mòbil amb el que funciono. No tinc WhatsApp, no tinc xarxes socials, no sé si vull fer militància d'això, perquè això no sé si parla bé de mi. El que crec que sí que parla bé és del que he decidit, i el que he decidit és no estar hiperconnectat i intentar viure cada moment i les coses doncs, que estic fent en cada moment. I crec que tot el que és les noves vies de comunicació, en certa manera et fan estar molt distret de coses que realment valen la pena. Ahir vaig anar al dentista i vaig obrir el mòbil en un moment i una de les infermeres em va dir, ostres, vaya mòbil que portes. I em va dir, molt bé, molt bé, ets la resistència. Bueno, igual em va agradar, eh? Jo crec que em va agradar que m'ho digués, em va fer gràcia. No sé si és una qüestió de resistència, però si és una qüestió de comprovar doncs, que a mi em funciona. I al final, cadascú que faci el que vulgui. A mi, viure més analògicament em funciona, el qual no em fa perdre perspectiva del món en què vivim. Doncs aprofito que estem en el blog per felicitar a tota la gent que l'ha dut a terme. Felicitats pel 50è blog. És una proposta que em van fer fa bastant temps ja. I a mi mateix m'ha sorprès l'èxit, repeteixo, de la qualitat i del seguiment que està tenint per molts anys i per molts blocs més. T'has preguntat mai per què els que tens a prop confien en tu? Nosaltres sí. Triem del nostre des de que vam saber que es va crear per donar suport als ramaders d'aquí. Perquè és de casa i perquè és nostre. Doncs a casa triem llet nostra. Tu per què? És molt bona. Som el que triem i nosaltres triem a prop. Triem llet nostra. A casa nostra, llet nostra.